Què passaria si de cop deixessin de reciclar? Doncs que podríem rebre un bon càstig. Això és el que li passa al protagonista d'aquest curt dirigit per Alan Masferrer. I si el metge ens recomanés que no ens podem posar nerviosos? A Brutal Relax hi trobarem un munt d'efectes especials i un protagonista al que no hauríem d'empipar. L'Eric i en Mike són enviats a endinsar-se dins un misteriós conducte, on tothom qui entra pateix males conseqüències. Això és el que trobarem a Túnel, produït per la Cajita Negra i pel realitzador Paco Ruiz. I si algú deia que era impossible combinar humor amb terror, estava equivocat. A l'Último hi veurem una ridiculització davant el fenomen vampir, amb l'ajuda de Sergi Vizcaíno i Àngel Martín. El cinquè i últim curt va ser el guanyador. Marc Riba i Anna Solanes van estar treballant durant més d'un any per crear aquest curt amb la tècnica stop motion. És el curt que ens està obrint més portes, és un curt inspirat en una història real que va passar a Barcelona fa uns 100 anys i és un curt que, amb el que hem guanyat el Gaudí també el millor curtmetratge i la veritat és que, no sé, avui ha sigut com una mica el final de festa, no? de tota la trajectòria del projecte. En acabar, el Berro de Cardedeu va fer una aparició sorpresa per fora de l'esbarjo i seguidament es va seguir amb la projecció de les pel·lícules Chaos, Godzilla Final Wars i Monstruoso. L'has deixat un pelet?